El tifosi menys amargat i l'aloncista més sensat, amb els peus a terra, us presenten Escalfa Rodes, el podcast del gran circ del motor en català. Bon dia, bona tarda o bona nit, tot depèn de quan ens escolteu. Som Quim Gómez i Biel Martínez i ja no sé com va això. I això és Escalfa Rodes, el podcast de Fórmula 1 en català. La Fórmula 1 ha tornat i nosaltres, bueno, ja heu vist que al nostre ritme. Però avui veurem unes quantes notícies, que avui almenys sí que n'hi ha. Aquesta setmana, sí, segueixen sense haver notícies de fitxatges, no n'hi ha. Però... Bueno, hem vist Ricciardo, per exemple, Bueno, això, que però... han passat cosites, Sí. que ho explicarem després al post de Zandvoort i després farem també la prèvia de Monza, perquè sí, torna a ser Race Week. No, perdó. Dos fins de seguits Race en carrera. Race Week. Així que tono que s'arrenqueu motors i prepareu-vos per escalfar les rodes. Vale. Anava a fer així, euros de Dazón com punts de Sargent. Però no, pobre Sargent. És el que ha gastat més ja en rebentar el cotxe. Vale, doncs, començarem amb una notícia que no és molt de Fórmula 1, però sí que té a veure amb Fórmula 1, amb un equip que, bueno, podrem dir que és històric, però ara mateix no està guanyant. Ara mateix són un meme. Aquest Nadal S'estrenarà la pel·lícula Ferrari, i explica la història d'Enzo Ferrari. També conegut com a Kylo Ren. Si veieu la pel·lícula ho entendreu. És que han fet el millor cast possible, és a dir, han agafat a Adam Driver. Sí, hombre. És a dir... Podria servir com a conductor o com a un informàtic per ficar drivers als ordinadors també, però bueno. S'estrena el Festival de Cine de Venècia aquest setembre. Bueno, però a cines normals suposo que sortirà. A cines normals ho podrem veure al principi Nadal. No han especificat exactament, però bueno, esperem que a desembre. Ben bé, així, risses. Pel·lícules dirà Ferrari i hem vist el tràiler ara que ha sortit ja. I bastant està aquest, no? En plan, també és el Penélope Cruz, coses així. Hi ha bastanta gent, bastants actors coneguts. També no sé si és una pel·lícula de carrera o és una pel·lícula de la màfia, perquè... El guió està adaptat d'un llibre que es va publicar el 91, que es diu Enzo Ferrari, el hombre, los coches, las carreras, la máquina. Un putero. Vale, saps qui és putero també? Oh, el Briatore. Va ser un hòstia puta. També té cara el senyor. Tant el Pétalos, sí. Es troba en Briatore i va seure al Pétalos. Fan quedades, putiquedades. Bueno. Putes no ho sé, però droga moltíssima. Hòstia, sí, té la realitat alterada, aquest home. Barcer encara confia guanyar alguna carrera el 2023 i ser segons al Mundial. Guanyar alguna carrera? Sí. Random, que els dos Red Bulls petin, Aston Martin aquella carrera no funcioni bé, tal... Que Hamilton i Russell es xoquin o algo, tinguin diarrea, jo que sé, algo així. Bueno, ser segons al Mundial. Això, ser segons ho veig molt complicat, sí. Diu que no estan massa lluny de Mercedes i els punts estan ahí. Que ja han aconseguit una pole. I que han quedat a prop d'altres, però és que el ritme de carrera no. I si es deixen les rodes per treure el boxes, doncs clar, vale, que això no va ser, pot ser que no fos error de la pit crew i tot això que vulguis, però jo què sé, igualment val que es va xocar 2 curves abans d'entrar a boxes, però uf. I bueno, continuem amb Vasseur, sí, diu que li preguntaria a Enzo Ferrari, que també ho enllaçava amb la d'abans, que ja que el veurem a la gran pantalla, doncs el tio s'ha il·luminat o alguna cosa, i diu, le preguntaria a Enzo si està orgulloso de la Ferrari actual, i ja et dic la resposta, no. Aquest tio es va fotre un viatge amb setes i va flipar-ho, Mínim. Un dia, sí. Mínim. I es va començar a replantejar la vida i coses filosòfiques i tot, però... Bueno... Diu que té clar que l'escuderia no està pels millors moments, després de tants anys de guanyar, sense guanyar, sí. Y recorda la mítica frase motivadora de Enzo Ferrari. El mejor Ferrari siempre es el siguiente. Aviam si la trobem. Ja està per aquí. Decía Enzo Ferrari que el millor Ferrari sempre era el següent que sortia a la llum. Bueno, doncs a Fórmula 1, el millor... No te pinta. Aviam, ho podem agafar com que ha estat plovent molts dies seguits a la Fórmula 1.
llavors no surt el sol, per tant no s'il·lumina el cotxe. Sí. En la penumbra, sí. No. En el lado oscuro. És vermell, un Kyber cristal vermell. També recordem que Enzo Ferrari va dir que l'aerodinàmica és per pussis, que... Un motor potent. Un cotxe ha de tenir un motor potent. I el motor de Ferrari van... Bueno. Talli. Ja està. També si Leclerc no para de xocar-se, pues complicat, hombre. Però és que porten molt de temps sense guanyar, Sí. És a dir... Des del principi de la temporada passada. No. Ah, un mundial. Coño, o sigui, sí. estem parlant que l'últim mundial... 2003 o 2004? No. 2007, Kimi Raikkonen. És veritat. Si no fos perquè Felipe Massa... Ui! Aquest any no veurem la lluita pel Mundial del 2023, però veurem la del 2008. Les notícies van de puteros, Avui de puteros i drogats. Tio, això què és? És que no pot ser. No, Són les notícies que han sortit, mira. Aquest va quedar tocat per la molla aquella que li va sortir disparant. I així s'ha quedat, tio. Si t'hi fixes aquí en la foto, és que estem veient una foto. Sí, té un bony. Té un bony, Sí. Té un bony. Puf. Vale. Doncs això, els advocats de Massa adverteixen que si no hi ha una resposta formal de la FIA d'aquí a poc, portaran el cas a la justícia britànica. Perquè és que això ja ho vam explicar l'altre dia, no? No, Algo m'ha explicat. Que era el Mundial 2008, no? El que diu que li van robar amb el Crashgate i tot, i que com que hi havia gent que sabia què va passar, deliberadament van obviar-ho, no van modificar els resultats. Han tret la zona on hi va haver el Crashgate per evitar-ho. Ara l'Stroll ara mateix està veient que s'haurà d'estampar 250 per hora mínim. Ai, Stroll es tornarà a trencar les mans i ficaran a Drugovic per començar a sumar punts. Se les saben totes, aquests perros. Bueno, però és que més el perro de Massa no ha demanat que li donin el Mundial de 2008. Ha demanat una compensació econòmica. Perquè sap que el Mundial no li poden donar. No, s'ha gastat els diners en les pilinguis. Tota la pasta que ha guanyat en la seva carrera a la Fórmula 1 le pierden les pilinguis a aquest tio, madre mía. Sí. Però bueno, ja veurem com continua això. Diu l'equip legal del brasiler que demana una resposta abans del 8 de setembre. Però si ja van demanar una resposta abans del 20 d'agost, tio, ja han anat passant dies i han anat dient, ui, sí, anem passant, sí. Van tirant. Veuen que no tenen resposta i van prorrogant, diuen, intentem rascar alguna cosa aquí, no? Aviam si ens fan cas. Sí, cuela. Aviam si ens fan cas. Pràcticament les notícies que hem trobat han estat aquestes. Recordar que Ferrari tindrà uns detallats grocs al cotxe per la victòria d'Ale Mans. Del Hypercar. Canvia molt poc, el que canvia més és el mono dels pilots. Sí, tenen una ratlla groga al mig. I han tret una samarreta. Ui. Maca. Quan costarà? 150, com la del Barça? No, em sembla que va costar uns 60 o 70. Bueno, preus de la Fórmula 1. Preu Fórmula 1, és a dir... Esperaré l'any que ve que la rebaixin. No perquè sigui especial la posen més cara. És a dir, està bé. Bueno, això encara, mira, sí. Però l'equip italià que ens representa a tots, Alfa Romeo, ha tret literalment un cotxe que és Francesco Virgolini. Fiau! És que està molt guapo. No sé si es podrà ficar una foto per aquí o alguna cosa. Intentaré posar-la. Si no, a l'Instagram. El del Ferrari ara l'ensenyem, i si no, això que dius està molt bé. El nostre Insta està posada, sí. Està penjadet. Així que... Això. Fins aquí les notícies. Sí, següent. Tampoc hi havia massa més. Així que anem directament amb... Següent datos, com una curiositat així dels pilotos al repartiment de la temporada. Sí, perdó, falta això. No és notícia, però repartiment de punts de temporada. Sí, d'actualitat així. Per equips. Com el pes que té cada pilot a cada equip. Començant, representant el percentatge de punts que ha aconseguit cada pilot dintre de cada escuderia. La primera... Què és això, tio? Què collons, Mexican Latifi? No comentarem res. No comentaré res. No comentaré res. És que em podria enganxar. El copiarem en català.
Fer-li retweet amb la compte d'Escalfarrodes. Sí, Ai, és que no, tapa el tap. és que no pitjor tot és que no puc. Espera't. Ja està. Ja ho veureu a Instagram que farem la còpia del meme. Vale, Biel, calmem-nos. Concentració, va. Concentració. Velocitat. Soc una màquina. Ràpid. Me meriendo los perdedores. Uy, debería haber merendado. No, ja. Va. Començant, aviam, amb els dos pilots que han aconseguit el 100% dels punts per la seva escuderia. Albon, no sé quants punts ha fet. Albon, el tinc aquí, espera't. 13, 15 punts. Ha fet 15 No punts. són molts, però 15 punts. Joder, 15 punts per un Williams, saps? Contra 0 de Sargent. Pues bueno. Sí. Després l'altre, que bueno, aquest mira, és comodín perquè ha tingut 3 companys d'equip ja, pues Sí. Tsunoda, 100% dels punts. Tot i que també et diré que els 3 companys d'equip estan els 3 a l'últims amb 0 punts. Els 3 han fet 0 punts i Tsunoda que n'ha fet 3? 3, sí, efectivament. De locos. 3. Després està Hülkenberg. Hülkenberg! Ha 9 fet punts. 82% dels punts. 9 punts de Hülkenberg contra 2 de Magnussen. 2 de Magnussen, mira, no hi tan mal. El següent està el puto nano aquí, 78% dels punts, i aquest sí que n'ha fet un punyau gran, 168 És que 168 punts. contra 47. 47, bueno, 47 punts de Stroll ja. Tela. No sé quants dies porta sense puntuar, també et dic. Sí. Són tots del principi de temporada, quan Alonso no parava de fer P2 i P3, sí. Després l'Andito, amb un 68% dels punts, que bueno, això... Lando Norris està 8è, Joder, amb un 75, i Piastri 36. 36, ni tan mal, això ja són números més parejos. Són més parejos. Al principi de temporada estàvem pitjor a McLaren. Lando Norris és el seu 5è any. Sí. Diria, sí, 5è any. Per tant, No es veu. té bastanta més experiència, és a dir... Sí. Però És Piastri ho normal. està fent molt bé, sí, aquest any, Piastri ho està fent molt bé. Jo diria piloto Max revelación, Verstappen, 63%. Que aquest, bueno, és que d'això reiem, del que ve ara. 339 punts contra 201. És que, clar, Sí. entre els dos sumen 540 punts. Sí. Cositas. És que és una barbaritat. Sí. Hamilton. 61% dels punts. El tenim quart, amb 156. S'ha allunyat una mica ara d'Alonso. I Russell, que té 99. 99. Mira, aquests ja... Estan molt igualats. Sí. És a dir... Les dades que eren impactants ja les hem passat, saps? En plan, jo diria els 4 primers impactaven. Bueno, aquesta Valtteri Bottas... És que, clar, són 9 punts en total. Sí, Bottas té 5 punts i Guan Yu té 4, saps? Jo què sé. Llavors Gasly i Sainz, que tenen els dos 51%. 102 a 99 Sainz Leclerc i el Gasly 37 i Ocon 36. Bueno, poca... Puta Alpine. Sí, Alpine, Què? caca. Aquests d'aquí ja és com... No, tio, és que no. Vale. Ja s'ha sincronitzat, això? Sí. Vale, doncs començarem. A veure, nosaltres estàvem aquí a punt de gravar el post de Zambord i ha sortit una puta notícia aquí sobre el tema de nous equips que entrin a la Fórmula 1. Perquè ara al setembre la FIA ja anunciarà que els equips que deixaria entrar o a qui els hi donaria el permís per entrar. Llavors, amb un és Andretti, bàsicament, però bueno, han dit coses aquí, temes de que el pacte de Concòrdia aquest, que els equips que hi ha actualment no haurien de perdre diners, i llavors l'equip nou que entrés hauria de pagar 200 milions per inscriure-s'hi. 200? Sí, 200 milions per inscriure-s'hi. Opa, he girat el cap per mirar Twitter i... No mireu el mòbil mentre conduïu. O en aquest cas a l'ordinador. I el 2026 es revisaria i això... Collons? Enviada, llegeix literalment, ves traduint. L'últim pacte de la Concòrdia s'ha acordat
que els equips actuals no poden perdre diners en el repartiment d'ingressos en cas de que entri una nova escuderia, que aquesta hauria de pagar 200 milions si es vol inscriure a la competició. Vale, fins aquí tot s'entén. La no acceptació d'una nova escuderia Fins aquí tot normal. fa que l'entrada d'Andretti sigui molt complicat, vale? Però llavors el 2026 es revisarà el pacte de la concòrdia aquest de repartir els diners i tal. Vale, ara ho he entès, sí. Que actualment serien 200 milions els que haurien de pagar, però les escuderies actuals al 2026 demanarien que es tripliqui aquesta tassa d'ingresso. Vaja, fumats, que encara en comptes de 200 milions siguin 600. Vale. Bueno, que cada cop està més xungo que aquesta gent, els d'Andretti, Entraran. entrin en una escuderia seva, perquè clar, l'altre és que comprin el PIN, que és el que està més a prop. Sí. El dia que desapareixi el PIN venia el traje, Joder, que es Jo lo veo. Comprem una samarreta per cremar-la. Sí. Bueno, podem comprar la samarreta del dictador i pintar-la amb la bandera de França i llavors ja... Serveix igual. Sí. Els colors són més o menys els mateixos. Bueno, ara ja sí que sí, passarem al post. Jo he estat fent voltes aquí per Monza. Sí. Estem ficant Monza perquè és el que ve després a la prèvia. Fem, I així ja aneu veient. fem el port rapidet, eh? Sí. Si sou nous, ja, bueno... això és Monza. Si heu vist la Fórmula 1 algun cop o heu jugat a jocs de cotxes, ja coneixereu aquest circuit. Si heu vist algú de Fórmula 1 alguna vegada a la vida, sabeu el que és Monza. Segurament, és impossible que no sapigueu. El que poder no sabeu és el que veurem després. No fem spoilers, Biel. No. Això així se queda. Bueno, començarem amb els resultats del Gran Premi dels Països Baixos. Bueno, Rapidet. els premis. La volta ràpida. Alonso. Vamos! Primera volta ràpida d'Alonso des de que ha tornat a la Fórmula 1. Sí. Driver of the Day. Alonso. Vamos! Fastest Pit Stop. Bueno, això no pot ser Alonso perquè Alonso no és com el de... No és com el de Rally 3D, que Alonso canvia les rodes, però bueno, Red Bull, 2,01. És que Red Bull. Sí. Començant per sota, va haver-hi 3 DNFs. Sargent, Leclerc i Zhou Guanyu. Després, començant per darrere, Russell 17è, Magnussen. Sargent han confirmat que va ser Fallo un fallo hidràulic. No es va estampar solet. No. El va haver d'ajudar el cotxe. Però bueno, va ser una estampada al mateix puesto que es va estampar a la Q3, però ojo, que va passar a la Q3, tela. Sí. Que Sargent passi Q3, però segueix sense fer cap punt. Russell 17è. Suposo que per fallos en el cotxe, que li van anar algú malament, Sí, raro. perquè si no és que és un culicajao, no sé. Després Magnussen 16è. Uno de 15è, Bottas 14è, ojo Lawson, Liam Lawson, pilot que va substituir a Daniel Ricciardo, que només va tenir temps de fer el Free Practice 3 Free Practice 3 i quali. i llavors ja la carrera directament, i a més en condicions canviants, que vaya fin de que va tenir el xaval, té la... Complicadet, que bueno... Oi! Que, bueno, el que li va passar a Daniel Ricciardo va ser que No hem tocat mur. Aquí no ha passat res. es va estampar contra un muro i el volant li va rebentar la muñeca. Això. Va ser... Quants australians et fan falta per rebentar un mur? 2. I si un es trenca la mà, contractes el tercer. I va passar això, que Piastri es va estampar... L'únic que els hi va sortir malament i el tercer no es va estampar. No va estampar. El mur segueix allà. Sí. Piastri es va estampar la peraltada i, bueno, anava entre Ricciardo per fora i es va trobar un cotxe taronja al mig i va decidir estampar-se també, perquè si no... Va bloquejar pneumàtic, intentant evitar-ho, Sí. però al bloquejar pneumàtic va patinar i se'n va anar contra el mur. Va xocar i el force feedback va fer... Pa! El force feedback actiu. Sí, pumba! Hòstia, la mà i la mà El force cuenca. feedback va fer així. Pum! Pum! Hòstia, tu. Vale. Lawson tercer, ojo aquí. Ai, tretzè, perdó. T'imagines, tercer al debut? Seria loco, amb un Alfa Tauri. Seria loquíssim. Hulkenberg 12è. Després, ojo aquí, Stroll. Vamos, Stroll. Stroll 11è, ni tan mal. Ojo aquí, Mohon, 10è, va sumar un punt. Bueno, Però és bastant lamentable veient el ha resultat retornat del el seu company, sí. Després, Piastri, 9è. Albon 8è i Norris 7è. Aquí diria que els dos McLaren... Albon podia mereixer tranquil·líssimament el driver per ell. Sí. Les coses que va fer, a part de qualificar quart, va quedar quart Igualant el seu millor resultat amb Red Bull, de quali. Sí. També s'ha de dir que el cotxe de... el Williams, el pobre, desapareix a la carrera. A la volta 15, Sí. el cotxe es desfà. Perd una roda i segueix corrent a la meitat de velocitat. Però bueno, els McLaren jo diria potser
comparat amb resultats d'altres findes una mica més baixos, s'han desinflat aquí. Una miqueta, però és que també ha tornat Aston Martin, sembla. Sí, bueno, ha tornat el nano, perquè Aston, bueno, aviam, no és ni tan dur ni tan malament com ho pinta Stroll ni tan bé com ho pinta Alonso, saps? Un punt intermig. Llavors, per sobre de Norris tenim a Hamilton, 6è. Sainz, 5è, que va estar a punt de fer un podi si hagués apretat una mica més, perquè el quart, Sergio Pérez, li van ficar penalització de 5 segons per anar massa ràpid al pit lane, Pachucho Pérez. Però és que a sobre va xocar. Sí, a més va trompear i li va regalar la segona posició a Fernando Alonso. Tercer, Gasly, gràcies a la penalització, que ojo que jo no sé què polles pinta Gasly aquí tercer, però bueno, ole sus huevos. Gasly està molt infravalorat, penso jo. És a dir, és francès, sí. Però com a pilot ho fa bé. És bon pilot i a sobre cau bastant millor que el... Sí. És com Alonso. Alonso, mira, com a pilot, de puta mare. Després no entrem en ideologies polítiques, que si evadeix impostos, que si coses així, que si es fatxa... Però, bueno, molt bon pilot el nano. Que va quedar segon justament, sí, Driver of the Day, i segon aquí, una sacadita, un recital que va fer el nano. I, oh, sorpresa, primer, Verstappen, que va empatar el rècord de Vettel de 9 carreres consecutives guanyant. Però, va plorar una mica perquè no va aconseguir guanyar el fastest pit stop, el fastest lap. Però bueno. Vas veure la cara de la seva reacció quan va veure la sortida de l'Alonso? És que la sortida de l'Alonso va ser... No una no-salida, va ser un orgasmo, en plan... per l'interior de la peraltada allà. Però bueno, això serien una mica els resultats del finde. Un circuit molt tècnic, Zandvoort, es va veure, va ser la carrera amb més adelantaments de la temporada. I no sé si fa molt temps, des de fa molt temps. No eren tants al final, No? No eren tants al final perquè... van comptar també els avançaments a boxes, en l'estadística que acaben de dir. En realitat eren uns 110, 115. Que són més que tota la temporada, no? Sí. És el rècord de la temporada by far. Està molt bé, l'únic que no són tants. És a dir, no és el rècord complet de Fórmula 1. Sí, van inflar les estats amb els adelantaments a boxes, undercut i tot això. Però és que clar, hi va haver moltes parades a boxes per la pluja i tot. Van canviar rodes i tal. I per això va pujar tant el número, però que igualment va ser carrerón. Sí. La millor carrera entre 2023 i 2024. Però vamos, sobrat. Sí, bastant divertida va ser. Jo anava mirant de tant en tant i va condir. Aviam. Un moment. Que ara entrarem amb els datos de la prèvia. Fem un canvi aquí, passem del post a la prèvia. Ja corrent a Monza. Aviam, aquí, vale. Datos del circuit. Circuit històric de Monza, aviam, pues... I tan històric. Molta recta, el cotxe ha de córrer molt, llavors té 2 o 3 xicans aquí entremig i la curva aquella del final. I la curva aquella del final. Una curva molt gran. Joder, entenc que aquesta no ho sàpigues com es diu, perquè és una Aqua Minerale, no. O sigui, les dues variants aquestes no me les sé. Ascari? No. Sí, Ascari, però... Era Ascari la del final? No. Aviam, aquesta tampoc me'n recordo, però és... L'Esmo? Xicandos? Ara... És l'Esmo 2, no, això? Calma't, Biel. L'Esmo 1? És això? És això. Vale. L'Esmo 2 és l'altre i llavors l'altre és triple Ascari. Qui ho hagués dit, no? Sí, no? Que casualitat. L'Esmo 2. Després de l'Esmo 1 ve l'Esmo 2. Ai. Ara vindrà Ascari, que abans era una curva completament de full velocitat. D'això me'n recordo. D'això me'n recordo del Gran Turismo 5, que no estava la triple aquesta i era només una curva i ja està. Després veurem cosetes. Com que són 3 curvilles, doncs és una triple Ascari i això d'aquí no sé què és. La parabòlica. Francesco Virgolini! Parabòlica es diu? Es diu la parabòlica. Per què? Hi ha una parabòlica? Perquè és com una paràbola. X al quadrado. Igual a Y. Sí. Bueno. Aviam. Datos del circuit. Rapidet. Són 5 quilòmetres amb 793 metres, o sigui, tirant cap als circuits llargs dels que hem vist aquesta temporada, de moment. Es fan 53 voltes i donen un recorregut total de 306,5
1,72 quilòmetres dintre... Encara que el circuit sigui una mica més llarg, les voltes fan que doni el que dona sempre, uns 306 quilòmetres, 307, 308, el que sigui. El rècord de volta, m'he cago el put aquí, Rubens Barrichello. Rubens Barrichello el 2004, amb un 1.21 amb 0.46, o sigui, anava bastant follat, el calvo. Era calvo, no, Barrichello, o no? M'estic equivocant, era cúbica, no, el calvo? No sé. Bueno, i els dos tenien carències. Els dos clarejaven així. No, però n'hi havia un que més, no sé, jo me'n recordo que n'hi havia un que estava molt calvo. Compostos que es faran servir, C3, C4 i C5, o sigui, l'espectre tou de les rodes que tenen avui en dia, sí. Novetat, perquè la temporada passada era C2, C3 i C4. Sí. També tornarà a implementar la FIA obligatorietat de dures a la Q1, mitges a la Q2 i tous a la Q3. Que això farà que encara hi hagi un component estratègic més bèstia, però que al ser tot pneumàtic més tous, potser arribem a veure 3 o 4 parades a boxes, Sí. O sigui que estarà divertit. Ojo, això, si entra l'estratègia, ojo Ferrari aquí, que ja se sabotegen ells mateixos. Ui, Ferrari. Ara aquí, aviam. Cositas, Driver of the Day. No, encara no. Bueno, és un circuit que predominen curves cap a la dreta, ràpides. Bueno, ho estem veient. Com Estem anant a 300 per hora. Llavors també hi ha l'ESMO, l'ESMO 2, la parabòlica. Això és cari? No, joder, vale, no. Perdó, se m'ha anat al cap. Per cert, quin era el rècord de pista? 1.21. He fet un 1.25. Conyo, pues ni tan mal. Amb el setup aquest somaliano que portes de coses que no giren les curves. Bueno, ja és el que porten els tothom, hacks, sí, porta tothom. M'he quedat a 4 segons així de risses. Ni tan mal, sí. Joder. Llavors, pues bueno, pateixen més les rodes de l'esquerra, com que gires a la dreta, pues pateixen les de l'esquerra, perquè tot el pes del cotxe se'n va cap a l'esquerra i la roda fa... Vale. Aviam. Ara aquí entrem no en el tema del cotxe, què li degrada, què no sé què, característiques que té aquest circuit i aquest asfalt sobre el cotxe, coses que li fa passar. La tracció, bueno, avui ja valorem sobre 5, també cada dia anem canviant, un dia sobre 10, un dia sobre 5, així és freestyle. Diversitat aquí, som diversos. Depèn d'on agafem la... Depèn de qui li xuclem la informació, sí. Bueno, 3 sobre 5, o sigui, està en el mig. Tracció important, per sortir de les curves, perquè clar, no hi ha molta curva. Llavors, un cop ja estàs corrent, el cotxe corre. Grit de l'asfalt, poquet, 2 sobre 5. Abrasió de l'asfalto, 3 sobre 5, poquet. Llavors per això suposo que també es poden portar els compostos tous, perquè si fos paper de lija, com altres circuits que hem vist, si fos paper de lija, doncs llavors s'hauria de canviar els compostos també. Sí, no, clar. Evolució de la pista. Bueno, entre la calor que pot fer aquí, que les curves fan molt ràpid i tot, i la tracció i tot, pot quedar molta goma, o no se sap, a la meitat. 3 sobre 5. Estrès de les rodes, també 3 sobre 5. Perquè, bueno, forces laterals... Home, n'hi ha, N'hi ha bastantes, sí, perquè al ser tan ràpides les curves i tal, veus aquí que està d'aquí, ves com... Viu, el cotxe es fundeix, Sí. Bueno, aquí l'he anat una mica lent. Bueno. Perquè tinc els pneumàtics una mica en foc. Però bueno. La frenada. És molt important. Bastant, perquè si no et menges la xicana, et menges bastantes coses. A sobre hi ha un problema, que és que com que són rectes tan llargues i tardes tant en arribar a la frenada, que els frens s'han refredat. Se cristalitzan los frenos. Llavors, un 4 sobre 5 la frenada, ni tan mal. És que aquí, mira la frenada aquesta. Aquí, venga, pum. Ojo, que aquesta gent, Que maca! Perquè diuen que forces laterals 2 sobre 5. Bueno, clar, perquè hi ha alguns puestos a l'ESMO sobretot, no? Aquelles. I llavors Scari. Jo diria l'ESMO que Scari, no? En plan, les forces laterals... Bueno, clar, és que Scari es fa molt ràpid també, llavors... I bueno, la Downforce, un 1 sobre 5. Diguéssim que es manté molta velocitat durant tot el circuit, llavors fa que no sigui tan important... Sí, no, els alerons són plans, completament. Sí. No fa tan important el tema de... Porta la... Adiós. Oi. Aquest poder ja no porta l'aro.
Però porten els alerons perquè... Perquè estan els senyors desactivats. No, per reglament. Perquè si no traurien alerons. Que perros. O posarien coses més en punta. En Bueno, fi, més el o tema- menys... Ho has comentat tot, no? Més o menys. Sí, però una mica de recordatori això, el tema de la frenada, que és 4/5, però perquè és important a les curves 1, o sigui, la xicant primera i la xicant segona, frenada important, és necessari. Llavors, Bueno, i aquí? aquesta és frenada mitja. Aquesta no tant, ja. Sí. Abans es frenava més, és que ara es fa amb cinquena tranquil·lament. Clar, triple Scary és un complex de 3 curves, no? En plan, per exemple, de la curva 8 a la curva 11, que seria l'Scary, és frenada mitja. Has de frenar una miqueta al principi, llavors potser al reventar-us la fan a full gas, potser. Jo quan jugo la faig a mig gas. A qual es fa full? Allà amb quanta gent veiem trompejar aquí. Ui. És veritat que ens estem oblidant de les zones de DRS, me cago en la puta. A la recta principal, hombre, això està clar, l'acabem de passar, i llavors entre les modos i triple Scary, la recta de la baixada on hi ha el pont, allà també hi ha DRS. Ara passarem per allà. I bueno... Notícies de què espera, bueno, clar, notícies tampoc. Temps de predicció de què espera en aquest circuit una mica. Això que deies dels alerons de baja càrrega, perquè hi ha molta velocitat punta, poques novetats respecte a Zandvoort amb l'aerodinàmica. Williams, els amigos, tenen un cotxe que corre molt. Després el problema és que es desfà i les curves no molt bé i tal, però com que s'ha de córrer molt, potser veiem Alex Albon fent coses guapes, coses xingones aquí. Bueno, Red Bull, no sé què diuen, que no es para, no sé per què. No serà tan important el DRS de Red Bull. Ai, la trompeo. I aquí diuen que, bueno, que McLaren tornarà a ser bazofia. Mira, t'explico lo de Llonses. L'aleró, aparem aquí, veiem si després puc Fa que ampliar una el mica cotxe la imatge empuixi o cap alguna al terra. cosa. L'aleró pensa que normalment és una cosa més... Sí, té més forma així. És molt més bèstia. El frontal o el de Per darrere? tant, el frontal. Els dos, no? Vale, sí, Estem parlant de DRS. És el de darrere. El DRS és el de darrere, vale, sí. Vale? Sí. Està molt empinat. Llavors, quan tu obres aquesta part d'aquí dalt, estàs traient molta resistència. Sí, perquè fa... Però clar, si en aquest circuit poses alerons que són plans, Sí. quan obres aquesta part, quasi no hi ha diferència. Vale. Per això afecta molt poc. Vale, per això els alerones de baja carga. Vale. Claro. És l'hora de darrere, no? O el de davant també. Els dos poden fer baja carga, no? Els dos poden fer baixa carga, sí. L'únic que el de darrere es veu molt més. Ara he entès, Llavors- vale, el canvi de la baixa eficiència de DRS. Sí. Vale, ara entenc. Llavors, què passa? Que Red Bull genera molta velocitat ja de per si, Sí. però també genera molta càrrega. I l'any passat el que van fer va ser portar un aleró quasi com el de Mònaco, Sí. que era molt bèstia, van classificar pitjor, que fins i tot el Verstappen va penalitzar, Sí. però llavors el DRS sí que els hi afectava molt, perquè Sí. l'aleró era molt bèstia. Sí. I llavors van classificar relativament malament, que de fet va fer la pole Leclerc, i llavors Verstappen va sortir, em sembla que 15è o alguna cosa així. Sí, va guanyar igual, no? Va guanyar igual perquè tothom quasi bé no li afectava el DRS i a ell era un puto missil. Sí, no? Per tant, per això li afectava. I podria ser una de les coses que veiem aquest cap de setmana també. Algú Que que Red faci Bull- trampa damunt una Que Red Bull, diferent. com que genera tanta potència amb el motor, llavors No pugui facin un tornar a aleró portar... tan- Exacte. I llavors tinguin millor DRS. Però per què li serveix tant i tant DRS de Verstappen si va sol? Precisament, si ha de remuntar, Sí. van penalitzar, però sabent que Per tindrien canviar tant caixa de DRS, canvis i tot, no? avançarien igual. Exacte. Bueno, ni En tan fi. mal. Mira, triple Scaris, això. Agüere, me los quitan de las manos. Bueno, aviam. Prediccions de quali i de carrera. Predicció, Verstappen, De quali, no? quali carrera. Ah, vale, bueno, això està clar. Que guanya Verstappen des de la pole. Quali. Alonso segon, Eh? Albon tercer. Albon tercer. Dale, confiamos. Jo diria més o menys això també. I en- Albon el pots canviar per Hamilton o per Leclerc si vols, o Sainz, ojalà Sainz quedés tercer. Però ja en carrera... Ai, les ai, coses ai, canvien. ai, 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 ai. Ui, aquí... Ai, ai, ai.
Sort que no tenia en Lluïseta de sota. Ai, Luisito. Aviam, Biel, les prediccions, va, ràpid. Mira, que m'he quedat empanau. A veure, prediccions per la qual, si hi ha una cosa així de Verstappen primer, Alonso segon o Pérez, i tercer, pues això. Bueno, clar, no, si he de dir un, diria Verstappen primer, Alonso segon, i... és que Albon, molaria un muntó que fos Albon. Però en cas de que no funcionin les pajas mentals, pues... Hamilton. I en cas de carrera, aviam, no, jo crec que no li permetrà mantenir la posició al seu cotxe a Albon. I tindríem pues, un podi Verstappen, Alonso, Pérez. Com l'altre dia, o Verstappen, Alonso, Russell. O Sí. molaria que hi hagués un Ferrari. Un Ferrari entre el podi molaria. No crec, No hi no? serà. Molt complicat. Però... No hi serà. Molt complicat, no. Impossible, sí. Ui, aquí ha tocat la zona verda, això. Però bueno, algo així. Regir el de Verstappen un altre cop. A veure si se li aconsegueixen robar la volta ràpida, però no crec. Anem a per la sorpresa. L'autistada del dia! Ara veurem. Benvinguts a Monza 1966 amb un Lotus 49. Que bueno, quan estàvem fent selecció de pintures i tal, l'hem pillat vermell, però... Els colors no existien. No, aquell any encara no hi havia aquestes coses. T'he dit que, bueno, he vist una cosa per aquí que em sembla que sí que hi havia colors al 66. No, res. Però Biel, això és... no existien. Conspiracions. La Terra és plana i els colors van inventar el 67. No. Tu els vas veure? No. No. Pues ja està. No Tu existien. has vist alguna foto d'aquella època? No. Pues vinga. Frenarem perquè aquesta curva ara es pot pillar a fondo, abans no es podia pillar a fondo. Com a molt, depenent de com els hi pillés el sol, els hi tocava el color sèpia, això sí. Això sí. Però sí. poquet, això era la il·luminació del sol. Si no, tot eren sombres, i blancs i negres, i ja està. Anirem frenant aquí, perquè ve l'Esmo 1. Ojo, i després ve l'Esmo 2. Oi! Bueno, no ha tocat, no s'ha mort. No s'ha mort, segueix. Bueno, llavors, el que estàvem explicant. El trazado... És que a part aquest cotxe és molt difícil. Sí, És molt difícil. va una mica dur. Joder, El que deia, el trazado, bueno... El que tenim ara és pràcticament igual. Sí. Les mos existeixen, l'únic que han afegit són xicans per seguretat. Sí, perquè si no massa ràpid tot. La xicane de la recta principal no estava, No hi era, exacte. i aquí a Ascari, en comptes de fer la curva ràpida aquesta, pues, ara tenim una triple xicane o la triple Ascari, com li vulguin dir. I bueno, és com si combinessis. Però és que ja estem un altre cop a la recta del darrere, que aquí ja seria l'última curva, Sí, però hi ha un easter egg en aquest circuit. Era el circuit de Monza normal, amb un oval al mig. Oi. Primer mort. Mort, aquest sí que mort. Ah, sí? Aquest sí que mort. Bueno, canvi de pilot, treuen el cadàver i fiquen el tio ja. És I si trobes pedacitos del tio, siguen pa'lante. És que no vol anar, no vol anar el cotxe. No, li costa. Bueno, i ara veureu que a la recta principal hi ha una cosa. Està dividida per bales de palla. Llavors, podíem Allà. tirar per una banda o per l'altra. Tu qui seguies, ara te'n vas al velòdromo a fer voltes per al tales de la xicana, bueno, de l'oval aquest raro. Que és el pont que passen per la segona zona de DRS. Això és el pont. El pont abans d'arribar a Ascari. Ui, la segunda de funció. Aquí, per aquí està el pont. Això de que per on passen allà amb aquella mena de túnel, això és. Tira-la. Perquè surti un cotxe disparat per allà. Sí, segur que algun va sortir, segur que algun va sortir. Hem estat fent recerca. Aquí hi ha una gent que són una mica conspiradors, perquè estic veient que no està en blanc i negre. Això ho han pintat després. Però s'ho van inventar, Això van fer recoloreados. Sí. Tot i que no sé, això és a Fotograma. posteriori, no? Al 67, quan van inventar els colors, jo crec que van dir, bueno, haurem d'intentar pintar això. Aviam, llavors, quina música sonava en aquel entonces? I què passava el 1966? Aviam, no sé si s'ho pillarà l'àudio, sí, no? Biel, no posis àudio, no posis àudio! No. Biel, no posis àudio! No posis àudio! No, ni 5 segons. No el posis. Ai. No t'eixo. Bueno, la guerra de Vietnam, coses així. Exacte. Xinos contra americans, bueno, vietnamites. L'enfallama es va inventar por aquel entonces. I poc més. Poc més, sí.
Els anys moltes 60, drogues. Anys molt avorrits. Bueno, tots hippies, fumant coses, es drogaven... Me cago en la puta, ara he pillat la Llonsis. Els Beatles es van fer aquells anys o era una Els mica 60. després, als 70, 60? No, 60. Al 70 ja no existien els Beatles. Es va morir l'altre? Bueno, es van separar i després va morir de forma abrupta gràcies a un fan. Però quin any va ser el 78? El 70, sí. No sé. Ara faria de Yoko Ono. I ja està. No, ja està. Massa útil. Ui, ui, toca la valla. Si toca valla es mor, eh? No, no toca. Ui. Se salvó. Ha tocat ballar per darrere. Bueno, a una barbaritat ja que no Però era és que, morir-se. aviam, ha estat escoltar Yoko Ono i... Sí, sí. I desconcentrar-se. Sí. Posar-se nerviós. En fi, en aquesta època no, però ara ens podeu seguir en nostres xarxes Sí, sí, socials. aquí xarxes socials no hi havia. Aquí hi havia xarxes pues, de pescar. De pescar. Hamilton en aquella època tampoc hauria corregut. Segurament no. No, no. Segurament no. Segurament hagués estat portant pneumàtics. Bueno. Ai, una altra! Bueno, comptem com a 3 això? Jo crec que sí. Sí, perquè No passa res. parem ja. Aquí ens quedem, sí, sí. Amb els logos aquests aquí ben macos de patrocinadors. Bueno, nosaltres fem servir gots per... i hem fet publicitat de la gratis ara d'aquesta gent. Com? BTV? Televisió local de Barcelona. Ara no pot haver BT. BBT. No. És BTV. No. Coca. Que en aquesta època encara portaven cocaïna o què? No sé, no? Ui. Madre mía. En fi, Biel, que ens Que ens despistem. n'anem, sí, per les rames. Bueno, en nombre de los Peaky Blinders. No porta cuchilla, aquí. No, en aquest no. Bueno. Això, que ens seguiu a les nostres Xarxes socials. I bueno, atents a YouTube, anem sí. fent. S'intenta penjar dia a dia. I, bueno, dia a dia no, que cada setmana concordi amb el programa que toca. Sí, més o menys. Hi ha hagut problemes al juliol, ara que tornem a estar per aquí i tot. Ai, com passo. És que Oi. això no té frenos. Té marxa enrere. Bueno, aviam aquest home. No és molt dels 60, eh? Existien les ulleres de sol aquest any? Ui, els Jo crec que auriculars, sí. no sé jo, Bueno, que... És un viajero de hereje, aquest a la foguera. Biel, Ens marxem. anem por les rames. Bueno, Que chavales, marxem. moltes gràcies per escoltar-nos. És hora d'anar a dinar, chavales. Adiós.